Please play! Hola, benvinguts tots a una altra partida i a perdre el temps en general en el canal de Please Play. Soc Ivan Carquinyol i què anem a fer avui, Dani? Avui anem a tornar a fer una partideta al Keep, com es diga, o rebenta el món. També estic jo! Sí, avui seré jo l'artificiero i Salva serà aquella persona que en llegirà les instruccions des de l'altra punta del món. Salva, com vas d'inglès? Jo, de puta mare. De puta Maider! De puta Maider. A veure, De puta moder, anem a va. la 2.1, Dale, va. something old, something new. Agilitat. Jo m'he apuntat a treure-me Oh! el B2. I em fa falta. A veure, va. This screen is for your eyes only. Loading. Ja, papa. Vale, si tinc una bomba i 5 minuts i són les 7:50 segons el rellotge. L'hora de desactivar bomba. Vale, tinc 1, 2, 3 mòduls. Uno és el dels cables, deixa que ves buscant. Vale, cable. Com es gira la bomba? Vale. En el... Hostia, Vale. pues. Que yo es que la primera vuelta que pillé el papel de estos. The papers. Y es cables. The papers. Estaran darrere. Quin talle? Ja. Este. Puto Iván que m'ho ha desordenat tot. No has de ordenar res. Tiene en compte que aquestes pàgines tenen dos cares. Si yo sé lo que voy a Ah, tiene dos cares. Claro, si yo sé lo que voy a pero yo estoy És la haciendo primera una bomba. prova. La primera prueba es aprender a pasar las Vale, páginas. wire. Vale, joder, Vale. que no sabía que tenían Tinc- dos cares. Tinc 4 wires. Qué puta manía en ahorrar. Wire. 4 wires. If there is more than one red wire N'hi ha and the... dos wire reds. Pues more red, que te estoy diciendo. Vale. And the last digit of the serial number is odd, Hostia. cut, Odd que es par o impar. no he sabut mai. Vale, pues este, el serial, el último es par. Vale, pues si odd es par, Jo crec que no. talla el últim cable roig. Vale, no me la jugue perquè crec que odd no vol dir par. Jo crec que sí. O Bueno, sí. Vols que el talla a veure? No ho sé. talla-lo. Hey! No! És impar. Odd és impar. Vale. Otherwise. Magic English. Otherwise, què vol dir? De otra forma. Otherwise. If the last wire is yellow and there are no red wires, que sí que n'hi ha, No, fora. If there is exactly one blue wire, No n'hi ha ninguno. if there is more than one yellow wire, Sols n'hi ha uno. joder, pues cut the second wire. Sí, Vale. vale. Si anem als dibuixets. Dibuixet, vale. Què t'ix? Tinc una estrella negra, una P d'estes que el posa el Word quan vols veure els espais, els Sí, caràcters sí, sí, ocultos, sí. però al revés. Sí. Una C en un puntet enmig Sí? i una espècie de careta traient la llengua. Vale. Molt lleia. Això crec que és de dalt a baix. No ho Only sé, the jo column, no ho veig. symbols press the buttons order, the symbols appear from the button, top of button. Vale. La careta, La careta, la C, la C, la P, la P i l'estrel. i l'estrel. Mira, en ordre. Ara va, i ara tinc una espècie de cosa, n'hi ha números. Tinc un número gran en una pantalleta a dalt i després 4 números xicutius, baix. A veure, espera. 4.net. Merda. Ah, m'he desordenat tot. Això té pinta de ser un memo d'ixos o algo, jo de memòria en tinc ben poqueta. Perquè al costat n'hi ha, al costat n'hi ha Què? 1, 2, 3, 4, 5... Vale, sí, un número gran i 4 Tinc un números número baix. gran com si fos un radar, Vale, un número dalt, vale, i després vale. 4 números xicutius. Vale, joder, ja, és que ho tinc tot desordenat. Vale. 2 minuts, Alba. Què passa? Què posa dalt? Un 4. Un 4. Stage 1. If the display is 4, press the button on the fourth position. Position. Vale, que és el 3. Vale. Està bé. Què tens dalt? Ara dalt m'ha un 1. Un 1. Press the button labeled 4, o sea, el que posa 4. Vale, I en quina posició està? en la primera. I ara Vale. m'ha un 3. Un 3. Press the button in the third position. En la tercera. Vale, que és un 4. Ja està. Què posa? 4. És que tarda així. Press the button in the same position as you pressed in stage 2. O sea, Puta, era el primer. la crec. posició. Vale, crec que era el primer. Sí, vale. Vale, què dius ara? I ara m'ha un 1. Press the button with the same level you pressed in stage 1. O sea, el mateix... El mateix número. Sí, no la posició, el número. Què Pues posava? crec que era un 3 i està en la mateixa posició, anem a jugar-se-la. Sí, bien, toma. Va, enseguida, me han sobrat 30 segons. Ivan, Toma. t'han matxacat. Team! Ara esta anem a deixar que la faci a Carquinyol. Que mos dona sempre una. Jo tornes papers? Sí. Vale.
Bombs. I a la 2-2, no? 2 i 2. 2, 4. Double your money. The task is clear, but the time doesn't care about your workload. Vieja. Yeah. A ti, Ali. I vols anem a tirar-li. I CB2. Bueno, va, què tens? Menos 4, Què tens per I ahí? un bombao. Una bomba. Vale, tenim 4 minuts i 53. Pues comencem per els cables. Ja tenim 4 minuts i 30. Comencem pel modo que te relongi. Què passa, què? Espera un segon, que com es pega la volta del trasto, clic dret. Ivan, dis-me coses. No, però mantén-lo. Mantenir. I arrastra. Vale. Bueno, quan N'hi ha vulgueu, dos de cables. Què? Cables? N'hi ha dos de cables. Vale, vale, cables. Quants cables tens? En el primer tenim 3 cables. 3. Vale. If they're not red wires, hi ha rojos? Sí, n'hi ha uno. Vale. If the last wire is white, No, no és blanc. if there is... Joder. Si hi ha més d'un blau, Sols n'hi ha un blau. vale, talla l'últim. I talla l'últim. Talla l'últim. Bien. Sí? Sí, Vale. anem a per l'altre de cables. Vale, quants cables n'hi ha? 4. Is there more than one red? N'hi ha més d'un roig? No, sols n'hi ha un roig. Vale. If the last wire is yellow... I no, o sea, si l'últim és groc, però no hi ha rojos... No és groc, l'últim. Vale. Si sols n'hi ha un cable blau, Sí, n'hi ha un cable blau. talla el primer. Perfecte. Bien, vale, ja ho tenim. Què passa? A veure, estic mirant que de figuretes n'hi ha 2. Anem a pel primer de figuretes. També, però el de símbols de antes. Sí. Vale, dis-me. A veure, tinc una A en una T cruzada, Sí? una Y al revés, Sí? una H en cursiva Sí? i una C en un punt enmig. La C al revés, no? Sí. Vale, pues és la A, A, la Y, Y, la H i la C. bien, anem a pel següent de figuretes. A de figuretes. A veure, tinc un raig, Un raig. que també podria ser una N en cursiva al revés. Què? Un raig, Un raig. sí. Dis-me més, a veure si... Com si siguera una N al revés. Escrit al revés, mirant en un espill. Sí. Vale. Una Q que no és una Q, Una Q que no és una Q. en el palo pa cap baix, en vez de tindre-lo cruzat, Què diu? també podria ser una piruleta. Eres l'amo de les descripcions. Què? Una piruleta. Una paleta. Una És paleta. un círcul en un palo cap a baix. Un cercle en un palo pa cavalls? M'està ratllant moltíssim. O sea, Ahí sí. un cercle en el rabo pa cavalls. És una Q de mal dia. Què dius? Dis-me altra cosa. És una omega. No, no és una omega. Tinc la A en la T i la Y al revés. Espera, no tires la bomba al revés. L'altre costat? O sea, la tens que capgirar? No. Pues no ho entenc. No, senyor. Pues no, dis-me símbols, a veure si es troba. Raig. Però jo el raig no l'he trobat encara. És una N al revés. I un raig a la volta. Una N en un raig? Vaig a arribar-me al micro. He de dir que jo que estic veient des de fora, Ivan és roïn d'escrivint, però li n'ha dit una salva superclar i no l'ha vist encara. Amore, O sigui, tota la culpa no és de Carquinyol. és una AT, la Y al revés. Una AT. Sí. I ja l'hem dit Sí, antes. vale, Això sí. és fàcil. La Y. Ara l'he vist el puto raig, vale, Bien. vale. Ara ho he vist. I la Q de mal dia. Sí, tanta cosa ahí. Vale, Un hòstia, simple vale. no És la para mateixa cap avall. columna de antes i estava mirant les ates, tio. Estava ratllant. Bueno, vale, sí. Entonces, què hi ha? La Q, la AT... La AT, la La- Y al revés i el raig, que és una N al revés. La Q, La la Q. AT. La AT. Q, AT, raig. No. Q, AT, AT. Y. Y, raig. I... Què mos queda? Poc No ho de- sé. Poc de temps. Va! 20 segons. 20 segons.
Vale, el groc de hold. Què? Hi ha un botó gran que posa hold. Hold Gog. Is the button is blue? No. Is there battery and the bomb set? No. 4, 3, 2... ¡Apriétalo! ¡Aprete! ¡Y saltan! Mala idea. Joder, tío. No trobava el puto símbolo. Bueno, Bueno, pedís, Joan. Pues no sé, intentaré fer-me l'ànim de que no estic fet un artificial. I... Despedís el voleu- puto vídeo. La gent així no té ganes. Adiós.